També volíem abordar una altra qüestió, i són els missatges, els insults que ha anat llançant aquesta darrera nit el cap de premsa del senyor Artur Mas, Joan Maria Piqué, cap a les persones que estan practicant el no vull pagar, cap a les persones que estem practicant el no vull pagar. Insults molt greus, insults com fill de puta, insults que són denigrants cap a la persona i que han estat proferits per aquell que està cobrant 5.000 euros al mes dels impostos dels contribuents, que han estat proferits per una persona que està contractada per l'administració pública i que se li paga amb els impostos que paguen aquestes persones a les que ell està insultant. Demanem el cessament immediat, demanem el cessament fulminant del cap de premsa del senyor Artur Mas. Que el que s'ha de fer és aquest cessament perquè no es pot tolerar que es dediqui a insultar a la ciutadania en lloc de complir amb la seva feina, que hauria de ser que el senyor Artur Mas pugui comunicar adequadament els seus missatges. No pot ser que una persona que està cobrant un sou a partir dels impostos que paguen els ciutadans del nostre país continuï en el seu càrrec després d'insultar a la ciutadania.